fos aquí i escoltés una bateria... Armstrong o Miles Davis. El seu instrument era la trompeta, Charlie Parker, el saxo, Benny Goodman... Tornem a estar liats. Sonamer 2024 i estrenes tu. Estrenem els colors de Duke Ellington, el Sonamer, Miquel, Sonamer. No res, Sonamer. Està tot reservat, Miquel. Està que la gent està contenta. Oh, quin goig, aquí a Mer. Quina feinada a muntar, Déu-n'hi-do, sí, perquè ens agrada molt la posada en escena, les llums, els petits detallets. Estem parlant del Cotton Club dels anys 30, del segle passat, imagina't. El jazz, el blues, el Dixie, bueno, però tot això, aquest univers, ens agrada molt posar-lo damunt de l'escenari, amb un punt així, bueno, cuidant la poètica i l'estil aquest. Bueno, jo penso que la gent disfrutarà. Sí? Aviam. Sí, jo crec que sí. No sé com anirà aquí avui això, però jo crec que sí. Aviam. M'han dit, i tan xivatat, que això està... Ja està ple. Està ple, Ja sold out, Ja s'usa amb gasolina, Ja surt amb benzina, ja estic. Jo no sé si tindré lloc per seure, hosti. A veure si hauré de marxar a casa. Res. Fota't entre cametes. No, em fotré allà darrere. Això. Jo, xiular s'ha de Allà darrere el piano. Sí, jo xiulo, ja vaig fent el fons, Bueno, i ara només em queda un dia veure-te a veure aquest Quixot, que a mi m'ha d'enamorar. Aviam. Ja en vam parlar, però m'ha d'enamorar. Mira, arrel d'aquella entrevista, perquè vaig començar a donar-li voltes i va sortir allà, a partir d'aquella entrevista, el Quixot. Vaig començar a treballar-hi. I el tenim parit i estrenat, sí. Jo l'haig de veure. Sí. Ja quan vaig veure aquest ja em va cautivar. Ja vaig dir, hosti, això s'ha de portar al Sonamer. Molt bé. Ja ho vaig dir amb l'associació, amb els meus socis, i a dir, això ho hem de portar. L'escenari un pèl reduït, però bueno, ens arreglem. Sí. Però acaba sortint. Acaba sortint. I el Quixot, aviam si podem fer mans i mànigues i tot. Va, a veure. Bé? Vinga, anem a veure com comença això. Va. Sí. Senyores i senyors, benvinguts al Sonamer. Esteu bé, còmodes? Això és important, Perquè a continuació davant dels vostres ulls hi veureu el miracle. A les orelles, la meravella. Als peus, el ritme. I al cor el so de l'única, inimitable, infinita Duke Ellington. Gràcies, senyores i senyors. Quines ganes teníem de ser aquí a Mer. El Sonamer. Aquest festival meravellós. L'hem clavat, nois. Aquesta entrada l'hem clavat, Després que no diguin que els músics no assagem. Carai, si hem assajat aquesta entrada. Aquesta entrada l'hem clavat. L'hem clavat. La mare que em va venir, sí que m'he quedat clavat. Ajudeu-me a aixecar, nois, que m'he quedat clavat. Fotut una clavada. Aquella senyora d'allà m'ha fotut pam amb el peu. M'ha vist entrar tard i he pensat, ui, com aquí. No, mare de Déu santíssima, estic bé, foli patacada aquí. Ara, què fas amb el peu, tu? Déu meu, estic bé. Presento des d'aquí, no patiu, que estic bé. Bé, senyores i senyors, això que acabeu d'escoltar. Deixeu-me, estic bé, home. Remeneu els mugrons, coi, deliciosos. Foteu-me per allà darrere que no se'n vegi gaire. La mare de Déu, senyor, quina clavada. Això que acabeu d'escoltar es diu una melotone. I una melotone... Què fas? Remenes els mugrons. Marxa, cochino, que ets un cochino. Aquests músics, quan veuen uns mugrons... Es foten com una moto amb els mugrons. Colla de viciosos, els músics. Esteu tot el dia mirant mugrons. Oh, carai, quina ràdio. D'on ha sortit aquesta ràdio? Carai, aquesta ràdio la tenia el meu avi. Una ràdio com aquesta, igual que aquesta.
Ai, el meu avi, un home de món, el meu avi. Un home de món. Va anar a Cuba, el meu avi va anar a Cuba. Va anar a fer les Amèriques a Cuba. Era un home de món. Li deien el Perla. El meu avi li deien el Perla. Però tenia un Seat, un 127 de color gris perla. Només ha rigut una dona, vull dir. Gris perla. Recordo que va ser en aquella ràdio que vaig escoltar per primera vegada aquella música tan diferent, especial, meravellosa. La cosa va anar així, fixeu-vos. Anava amb el cotxe, amb el 127 que tenia aleshores. Vaig posar la ràdio i vaig sentir això. Ho recordo com si fos ahir. Amb el 127 per aquí al mig de mer. Recordo que li vaig dir, avi, això que se sent, què coi és això? I el meu avi em va dir, això, nano, això és jazz. Amb el 127. Recordo perfectament com si fos ahir. Recordo que al costat li deia, avi, i això del jazz? Això del jazz és música? És música? Li vaig dir que si és música, que l'hòstica i de bailet. Que si és música. Va fotre freno de mà, va travessar el 127 aquí al mig de la rotonda. Va baixar del cotxe i em va dir... El jazz és la música. La resta... són collonades. Això el meu avi, enmig de la rotonda. Recordo ingenu de mi, li vaig preguntar, i això del jazz qui ho ha inventat, avi? Això del jazz te'n surt? Per entendre el jazz, nano, hem d'anar a New Orleans, al bressol del jazz. Va ser en aquesta comunitat afroamericana on es va començar a gestar aquesta música tan especial, diferent i meravellosa. Us els heu d'imaginar una mica més foscos, aquests tres, Del jazz simfònic, l'únic, l'irrepetible, Duke Ellington. Hardy, hardy, hardy.